Mm. Bona tarda. Bona tarda. Hola. Bona tarda a tothom. Ara esperem uns minutets encara, que no és l'hora. Esperem. No et sentim, Marc. No sé si estàs parlant. No? No m'escolteu? No. Sí? Vosaltres dos sí? Sí, Fèlix i Sí Núria, que el sí? sentiu? Soc jo. Marta, tu no? Nosaltres a tu també. Jo a la Marta també l'escolto. Hola, Mireia, bona tarda. Ara sí, perdó. Vale, perfecte. Ja ho tenim, doncs.
Jo només avisar que hauré de marxar d'aquí mitja hora a 3 quarts, o sigui, no és que no m'agradi la reunió, ni Cap ja et problema. miraré la Jo russa per vídeo, així intentaré anar que... per feina. Cap problema. Intentaré anar per feina. Igualment, això quedarà gravat. Per tant, per Perfecte. molt que marxis, Marta, després tu corres d'enganxar a casa teva quan et vagi millor. Gràcies. A tu. Hola, Richier. Bona tarda, Emma. Hola. Et conec. Vale. Bona tarda, Anna. Bona tarda, Xavier, Joan, Patricia, bona tarda. Benvinguts. Esperem un parell o tres de minutets més i començarem, d'acord? Una mica més de marge a la gent que arribi. Quants nens hi ha, Marc, al campus? En total, 42. 42 nens i nenes participants entre 5è, 6è, primer, segon, tercer i quart de l'ESO. Tenim representants a totes les edats. Si us I quants puc dius, dir el perdona? volum exacte, no tinc cap problema. Digue'm. Quants dius, perdona, en total? 42. 42. Sí, 42. Un minutet i comencem.
Bona tarda a tots que heu arribat. Benvinguts. Gràcies, bona tarda. Bé, doncs comencem. El bo d'aquesta reunió és que tot això quedarà enregistrat. Per tant, si algú de vosaltres té algun conegut que pel que sigui no s'hagi pogut muntar per ser-hi, som conscients aleshores, doncs des de la web ho podreu tornar a veure les vegades que vulgueu, alguna cosa que jo a l'hora d'explicar no hagi quedat clara, evidentment al final podrem repetir les vegades que necessiteu, però que sapigueu que ho teniu aquí per la vostra disponibilitat, d'acord? Llavors, tenim un PowerPoint preparat, que serà l'Aniol, que és l'altra persona que també encarregada, juntament amb nosaltres, d'estar al campus, que anirà projectant, d'acord? Igualment, aquest PowerPoint també el tindreu, no és res que no tingueu també a disposició. Així que res, primer de tot, bona tarda a tothom i benvinguts a la primera reunió informativa, i no esperem que l'última, del primer campus de Banyoles. Evidentment, agrair-vos el primer la confiança. Mai és fàcil invertir una setmana important d'estiu dels vostres fills i filles en un lloc que no s'ha fet res mai allà, però també dir-vos que potser la frase aquesta no és del tot certa, ja que nosaltres a la Fundació portem molts anys. Per mi serà el 13è estiu que estic amb la Fundació, des dels 18 als 31, i és el quart projecte ja que engego amb ells i elles, i la veritat és que si encara em donen confiança per continuar obrint projectes vol dir que la cosa va bé per les dues bandes, d'acord? No sé si Aniol l'estàs posant, ara... No, vaig. Bona tarda a tots i totes. Sí, exacte, posa'l por fi. Així ja anem per feina, que ja estarà tot estructurat i de més. Perfecte. Doncs bé, com us deia, és el primer campus de Banyoles. Aquesta casa nosaltres la coneixem perquè amb la Fundació hem treballat diverses vegades, diversos projectes, pretemporades, estades. Tenim molts contactes amb moltes escoles i clubs que també hem fet allà diferents activitats i dinàmiques i està tothom molt content. Així que hem volgut invertir aquest any aquesta proposta i fer-ho. Evidentment, també tenir el llac tan a prop dona una situació molt bona a l'hora de fer-ho. Aniré, ja us dic, aniré bastant per feina. Jo el que recomano, que és el que faig sempre, és que tot dubte que quedi, teniu un xat, doncs qualsevol dubte que tingueu l'aneu posant allà i si us sembla al final de tot aniré repassant pregunta per pregunta perquè quedi tot superclar o si directament voleu obrir el micròfon i fer-ho de viva veu, doncs encantat de respondre als dubtes que hi hagi, d'acord? Primer, Aniol, sisplau, a la següent diapositiva. Primer, una miqueta qui som, no? La Fundació del Bàsquet Català, què és això de són la federació o no són la federació? És el dubte que sé que la majoria de famílies noves que ens confieu als vostres fills i filles teniu una mica de dubte, no? Nosaltres som una fundació sense ànim de lucre, en el sentit de voler promoure projectes ja no només a l'estiu, ja no només a Barcelona, ja no només a Girona, sinó ja moure'ns una miqueta en tot l'àmbit català, inclús alguns tornejos, si ho sabeu, amb la Federació d'Aragó. I el que volem és promoure el bàsquet. Créixer, fer projectes, que tothom arreu de Catalunya tingui una oportunitat, ja sigui en èpoques d'estiu, que potser és el gran gruix de vacances, èpoques de Nadal també, com durant l'any. Durant l'any també treballem en moltes escoles públiques, intentant promoure el bàsquet. Anem a escoles a les que potser el bàsquet no té una gran estructura, la promocionem i invertim perquè això encara segueixi creixent i cada cop en siguem més. Tota informació que vulgueu saber sobre la història està a la pàgina web, però suposo que el que us interessa més és Banyoles, així que anem per aquest tema. Aniol, la següent, sisplau. Us he posat aquesta part perquè veieu una miqueta quin és el nostre plantejament a l'hora d'estiu com a fundació, que no només tenim el campus de Banyoles, sinó que ens partim de 3 branques, com són les estades de bàsquet, que és a dir, estades setmanals de 24/7, que diem, de dissabte a dissabte, que com veieu en tenim 5 repartides. Després a la línia central tenim els campus a Barcelona, que són els que són de 9 del matí a 5 de la tarda, que evidentment aquí cadascú se'n va a dormir a casa seva, com són aquests 3 que justament jo vaig promoure a Sant Ignasi i Showtime el vaig engegar fa uns anys enrere, que està a l'Eixample, i Game Time, que està a la part de la platja. I per últim, ens decantem una miqueta més del bàsquet, per molt que siguem Fundació del Bàsquet Català, també hi ha una part de lleure, i és on tenim totes aquestes escoles, us comentava abans, relacionades més durant l'any, i que a l'estiu també donem una sortida a cara als infants que puguin continuar una mica amb la línia de l'escola o del projecte, amb un caire una mica més social, evidentment.
Següent. Llavors, presentar-vos primer l'equip de treball. Aquestes seran les cares i seran les persones que estaran els vostres fills i filles durant aquesta setmana. Primer presentar-me, jo soc el Marc, que no l'he fet fins ara, volia arribar a aquesta diapositiva, i soc la persona encarregada de donar una mica de forma a tot aquest projecte i a què farem, com ens organitzarem i què és el que anirà a la línia del fil conductor durant tota la setmana. A sota, que no vol dir que estiguin per sota, això és una cosa que vull que quedi bastant clara, aquest projecte al final ha sigut iniciat entre tots i pensat entre tots. Tenim les persones que potser sí que estaran en més contacte al dia a dia a nivell d'entrenaments, a nivell de dinàmica i a nivell del dia a dia, que són la Marepe, es diu Marina però és com li agrada que li diguin, la Marepe, Manovens, que es diu Arnau, però també volen que li diguin Manovens, a l'Aniol, que és la persona que ja us he presentat anteriorment, que és el que ha fet sobretot del lligam de sotsdirector en aquest projecte, i per últim el Mateu, que és un exnen nostre de fa 10 anys que ha estat als diferents campus de bàsquet de la Fundació i que els anys van passant, van creixent, també es van formant, es treuen títols d'entrenadors i acaben amb nosaltres perquè, evidentment, és un fil conductor que volem tancar. Deixar clar que tothom, les 5 persones, són persones titulades, entrenadors de bàsquet, que porten anys d'experiència entrenant a equips d'arreu de Barcelona i de Catalunya i que també han estat amb nosaltres a la Fundació altres anys. Ja et dic, per mi era el 13è, l'Aniol, si m'equivoco, porta ja 5-6 anys, la Marepe el mateix, Manovens igual, i juntament amb més gent anem formant una mica la línia del projecte. Llavors, aquestes seran una mica les persones que estarem amb vosaltres i també perquè tingueu una mica la cara quan arribem als primers dies, que evidentment és on més hem de depositar la confiança, doncs que sapiguin que som vosaltres. D'acord? Seguim, Aniol. Instal·lacions. Res que potser no sapigueu, entenc que tothom es va informar abans de donar l'ok amb nosaltres, on estava la casa, us hem posat una mica la direcció, sobretot per l'arribada, que ja en parlarem més endavant, i on estem, i una miqueta 4 imatges del que podeu veure, que torno a repetir que a la web encara hi surt. Bàsicament són les 8 pistes de bàsquet que ens donen disponibilitat per poder fer amplitud d'activitats, la piscina descoberta, molt important, evidentment, aquella setmana perquè és bàsica en el nostre dia a dia, el menjador i l'edifici d'habitacions. A banda de tot això, també hi ha una part d'un porxo que està tot tancat amb diferents taules de ping-pong, diferents bancs i taules que donen l'ombra i que també podrem estar per aquella zona. Tenim una part també de gespa on hi ha un camp de vòlei. Tenim, evidentment, moltes coses al voltant. És una casa magnífica. Jo he estat a moltes cases i la veritat és que tinc moltes ganes d'anar-hi perquè té molt bona pinta i que el que tenim també, evidentment, que guanya molt, doncs, com veieu també la imatge, és el llac. Tenim el llac a tocar. Realment, nosaltres el primer dia, quan vam anar-hi, vam anar caminant, vam trigar 10 minuts al primer lloc on podíem deixar les coses i fer un salt a l'aigua. I és una cosa, doncs, evidentment, amb la calor i amb tot el que ens disposa el llac, doncs, que intentarem aprofitar, evidentment. Continuem. Tema arribada i sortida. Primer tema important. Obrim portes el dissabte 19 a les 5 de la tarda. Tingueu clar que nosaltres, evidentment, ja hi serem des del matí, preparant tot. Si en algun cas, evidentment, algú arriba abans, no estarem amb el cronòmetre mirant a què donin les 5 per obrir la porta, ni molt menys. Estarem allà disponibles i si en algun cas hem de marxar a algun lloc, doncs no passarà res per obrir portes abans. Evidentment, hem de marcar alguna hora i l'hora estipulada ja des dels de dalt doncs és a les 5 de la tarda. D'acord? Ara parlaré de què passarà un cop arribem i com ho farem, però ens traslladem també al cap d'una setmana a la sortida. Nosaltres intentem fer un tancament amb vosaltres. Volem que vosaltres, com a famílies que no heu estat in situ, vosaltres allà mateix, tingueu una part de participació i el que fem és que el dissabte, a partir de les 10, obrim aquestes portes perquè vingueu, entreu a la casa i veieu un petit tancament que nosaltres farem a nivell de bàsquet i a nivell de no bàsquet, que creiem que també hi ha una part molt important, i que veieu una miqueta com han estat aquesta setmana els vostres fills i filles i que ho veieu de manera bastant in situ. Creiem que és una manera molt maca de tancar aquesta setmana tan intensa com és i, evidentment, també fer un tancament amb tots vosaltres a nivell de xerrada general i fer una miqueta de feedback també, què us han anat dient, què no, com els veieu, possibles millores amb un lloc de cara que ve, que nosaltres, evidentment, ens van molt bé i que, com diu aquí, espero que hi hagi un any que ve i esperem que es pugui tornar a repetir amb més gent, millor i d'una altra manera. Continuem, Ariel. Per fi. Com us deia, un cop arribem,
Nosaltres veiem que la porta no és molt gran, estarem justament a l'entrada, no hi ha pèrdua, de veritat que és molt intuïtiu. Llavors, tindrem una taula una mica amb un llistat, per fer una mica de llista i sobretot per al següent punt. El segon punt per a mi és el més important, que és el tema de les al·lèrgies, el tema d'intoleràncies. Per molt que som conscients que vosaltres ja ho heu indicat en el formulari, evidentment nosaltres som conscients, però és un bon moment també per fer-ho cara a cara, de tu a tu, i sobretot a nivell de medicació. La medicació que estigui etiquetada, si us plau. Al ser els que som, evidentment, tots estarem allà a la taula, una miqueta dinamitzant l'entrada i l'arribada. He posat que em busqueu amic, perquè al final soc el màxim responsable i perquè seré jo qui guardi tot el tema de medicació i seré jo qui m'encarregaré de donar-los amb ells i elles la medicació en el cas que sigui necessari. I us demanem també alguna bossa amb aquestes de tancament fàcil i ràpid amb una etiqueta amb el nom. Enteneu-me, no cal que sigui una etiqueta. Si em poseu el nom amb un retolador, suficient, d'acord? Bàsicament per un tema d'identificar de manera fàcil aquesta medicació de cadascú, que no hi hagi cap confusió, que no hi hagi cap mena de problema i que tinguem el màxim controlat. Jo em faré càrrec des del primer dia fins a l'últim i quan acabi l'últim dia jo us tornaré a fer entrega d'aquesta medicació, tant si ha sobrat com si no, aquesta bossa tornarà a ser vostra, igual que ens heu de donar el primer dia. D'acord? I un cop passem aquest filtre, aquest primer pas de la taula i passat la llista, deixarem en un lloc espaiat on us he comentat abans del porxo amb les taules a les motxilles i els indicarem als nens i nenes que vagin al pati per esperar que comenci tot i fer una miqueta l'arribada general. D'acord? A partir d'aquí ja seran completament nostres, us direm adeu amb moltes ganes i ens veurem al cap d'una setmana. D'acord? Seguim, Manel, sisplau. Bé, això està molt petitet, no m'he pogut fer més gran, em sap greu. Aquest és una miqueta. I dic miqueta perquè al final és el plantejament general que tots tenim com a setmana. Bàsicament us l'hem posat perquè tingueu clar una miqueta quin serà el nostre modus operandi del dia a dia. D'acord? Quin és el que farem, com ho farem. Això serà una mica més in situ en el moment, però sí que és veritat que volíem que sapiguéssiu una miqueta com ho tenim dividit. D'acord? Llavors, el dia, evidentment, comença amb l'esmorzar. Això sí que és, evidentment, que és concret sine qua non. Després anem al bloc del primer entrenament de bàsquet, en el que, evidentment, aquí estaran separats els nens i nenes per un tema d'edat. Tenim la sort que dintre dels 42 participants que tenim ens ha il·luminat algú des d'allà dalt i ens ha fet que quadri tot molt, perquè tenim a 10 de 5è i 6è, tenim a 11 de primer de l'ESO, tenim a 11 de segon de l'ESO i tenim a 10 entre tercer i quart d'ESO. Per tant, ens ha donat una agrupació, la veritat és que bastant còmoda a l'hora de poder fer el que nosaltres tenim pensats de fer. M'he anat directament al diumenge, perquè el primer dia és arribada, reunió general amb ells, sopar, farem entrenos a nivell i farem una mica de coneixença per anar-nos a dormir. Com us deia, volia que sapiguéssiu una miqueta quin és el dia a dia, més a nivell de model. Com deia, després del bloc d'entrenament ens anirem a la piscina, d'acord? Després de la piscina serà l'estona de dinar amb la posterior estona de descans i aquella estona després que farem un apartat de lleure, sobretot a l'inici per fer aquesta part de coneixença. La dinàmica del campus ve donada per un fil conductor general en el que es faran proves que valdran punts per aquesta dinàmica que us comentava. Després d'això passarem a berenar i després de berenar aquesta part de bàsquet també. Sigui competició de 3x3, sigui competició de tir, vosaltres mateixos i mateixes podeu veure que en funció del dia fem una cosa o fem l'altra, però el que volem que us quedi clar és que és la part també, la segona part de bàsquet. I com hem fet al matí, després de la part de bàsquet, tocaria l'estona de la piscina, faríem la part de dutxa, ens aniríem a sopar i després de sopar, en funció del dia, fem una part potser més de lleure, com és el primer dia, o després una part més de bàsquet, d'acord? Que la faríem a la nit. A partir d'aquí, faríem la bona nit i cadascú a dormir. I aquesta és una miqueta la dinàmica general. Si veieu, si no m'equivoco, que és diumenge, dimarts, tenim llac de Banyoles, d'acord? Sempre intentem que enmig de la setmana fer algun tipus d'activitat diferent per, enteneu-me, trencar una mica el campus, sí? Sobretot la monotonia aquesta de que ja sàpiguen què anem a fer. Aquesta és una miqueta la nostra idea, que és que mai s'esperin una mica, no? Ells no sabran, entre cometes,
si farem 3x3 o no, potser, evidentment, el mateix dia ja ho comentem, però la idea és una miqueta de la sorpresa, no? I aquell dia la nostra intenció, com us deia abans, doncs, és apropar-nos al llac de Banyoles, a fer unes activitats allà a la part de la gespa i després, doncs, qui vulgui doncs, fer un banyet i poder estar refrescar una miqueta en aquella zona, d'acord? Que seria aquesta segona part, potser, de bàsquet d'aquell dia. Després enganxaríem també amb el sopar i un altre cop el mateix, activitat de nit, de sigui de bàsquet o sigui de lleure. I com a dia més important, per nosaltres us posem una mica més d'INRI, més d'èmfasis, és el divendres nit. No? El nostre divendres nit nosaltres posem una gincana nocturna, perdó, que això és el dijous, i el divendres, que és com us deia, tenim l'entrega de premis i festa. Fem una festa nostra. Nostra, què vull dir? Durant la setmana aniran passant coses, no? Coses de campus, anirà creant una miqueta aquesta màgia que acaba fent que aquesta setmana sigui tan especial i és una miqueta de tancament, no? Una part potser més emotiva, potser més propera entre ells i entre nosaltres, no? La part més familiar, i és la nit que sobretot acostumen a recordar. Potser aquesta nit sí que fem menys bàsquet, potser hi ha una mica més de show, també potser per part nostra, com els entrenadors. També són diferents sorpreses que aniran sorgint al llarg de la setmana, però que divendres nit agafa aquest pes una mica més sentimental. I el dia següent, doncs, com us deia, farem el tancament. Farem la part d'esmorzar i farem aquest tancament com poso, en germanor i comiat, amb tots vosaltres i amb els vostres fills i filles. D'acord? I aquesta seria una miqueta la idea general de la setmana. Com veieu, hi ha competicions, al final hi ha All-Stars, hi ha 5x5, que barrejarem les edats. Tenim tota la setmana de diferents activitats que creiem que és la idònia, que creiem que és la que funciona perquè tenim altres projectes que portem un fil conductor bastant semblant i la veritat és que tothom està molt content i que esperem, evidentment, que sigui acertat també aquest any. Continuem. Aniol, sisplau. Tema important. És tema que sabem que sempre juga un paper important, sobretot de cara a vosaltres i nosaltres com a responsables. Nosaltres els mòbils no juguen un paper important. No és per nosaltres algo important. De fet, després anirem a la llista de coses a portar i he posat que el mòbil no és obligatori, perquè no és obligatori, d'acord? Però entenem que a certes edats, certes situacions familiars siguin necessàries i això, evidentment, nosaltres ho respectem. Però tenim unes petites normes que, com suposo que entendreu, volem que els participants i les respectin i les compleixin, no? Com són, doncs, que no es podrà fer ús durant les activitats, evidentment el mòbil estarà sota la nostra responsabilitat guardat sense cap mena de problema i que, sobretot, que és una part molt important, que cada any ens donen una mica més d'importància en això, és el tema de no penjar cap mena de foto, cap xarxa social ni res. La part bona és que nosaltres estarem tota la setmana fent fotografies. Nosaltres, evidentment, com els entrenadors. Que això es passa directament a l'oficina, que l'oficina filtra i l'oficina penja. És a dir, quan acabi la setmana, tots i totes tindran moltes fotografies seves. A part, hi ha un dia sencer que ve un fotògraf professional en el sentit de fer imatges i que només ve a fer fotos, en els que també tindran accés tots els participants. Però creiem que, evidentment, la part de xarxes socials no ha de jugar un paper, sinó que ha de ser des de nosaltres, des de dalt, des de l'oficina, que ho puguin gestionar. Ara, com dèiem, dins de la utilització del mòbil hi haurà espais? Sí, evidentment, però, evidentment, en moments puntuals, com són els migdies i les nits abans de dormir, el que dèiem abans, aquesta part de després de dinar, que és estona de descans, que és prèvia a la part del lleure, doncs sí que tindran moments per estar amb els mòbils. Tampoc creieu que serà gaire estona, però podem entendre que són moments de nota de Déu al papa o a la mama, o comentar alguna cosa, o entre ells potser ja enviar-se alguna cosa. El tema aquest de social, que nosaltres entenem que han viscut amb això i que ho tenen molt per la mà. Però sobretot en moments que no afectin el funcionament i timing del campus. Amb això dir-vos que no tots els migdies probablement tinguin el mòbil i no totes les nits tinguin el mòbil. Tindran la majoria. Però si per un tema de timing nosaltres no arribem, anem tard, perquè hem allargat més l'activitat, perquè han estat més estona a la dutxa, pel que sigui, no ho faran, d'acord? Si hi ha algun cas molt puntual que vulgueu parlar amb el vostre fill i filla, pel que sigui, ara, més endavant ho comentarem, tindreu el nostre telèfon de contacte directe amb mi mateix, que en qualsevol moment podeu trucar perquè estarem allà i estarem a prop d'ells, d'acord? Però volem que tingueu clar que el mòbil no ha de ser una part important del campus, sinó la vivència del dia a dia i l'invertir en aquest campus, en el dia a dia i sobretot amb el vincle que vagin creant amb els companys i companyes i també amb els entrenadors i entrenadores. I dir-vos també que no disposaran el mòbil a la nit del dissabte perquè és la primera nit.
sigui, la primera nit que arriben, aquella nit no la disposaran, perquè aquella nit entrem de nivell i fem aquesta part de coneixença i de comunió, que és la clau perquè tota la resta de setmana vagi increixendo i vagi de menys a més. Torno a repetir, si hi ha un cas puntual, com ja tindreu el meu telèfon, podeu trucar sense cap mena de problema. Marc, escolta, i això, ho comentem, ho gestionem sense problema. D'acord? Continuem. Com us deia, una miqueta d'urgències, protocols, contacte. Com diu aquí, el telèfon de contacte us l'enviarem per correu dies previs a l'inici del campus. El tindreu. Si pel que sigui no heu rebut el correu, ens veureu allà al campus. Si pel que sigui no, contacte entre famílies, però mai he tingut cap problema amb que tothom tingui a disposició aquest contacte i, per tant, m'extrañaria molt que aquest any fos el primer. D'acord? En cas d'urgències o de lesions, Déu no vulgui, però evidentment és un campus de bàsquet, són moltes hores, són molts dies, poden passar. Aquests són una miqueta els llocs on nosaltres tenim de referència i que anirem. I que, evidentment, disposem d'una pòlissa que cobreix qualsevol tipus d'incident que pugui succeir en el campus. D'acord? Si passés qualsevol cosa, evidentment jo us trucaria, us faria partíceps i us faria una mica en situació del que ha passat i el que no. Si fos necessari, com diu l'última part, subministrar algun tipus de medicació molt puntual, mai farem res sense el previ avís. Bàsicament que ja per llei ja no es pot posar a les escoles ni topiònic, ni betadine. Jo soc mestre d'educació física i és aigua i jabón. I ja. Per tant, no us preocupeu que si hi ha qualsevol cosa, jo us faré un truc i us comentaré, evidentment, i si em doneu l'autorització, doncs tirarem endavant. Però sempre consultat amb vosaltres. Això sense cap mena de dubte. Seguim. La maleta, important, tema important. Aquí ja veig molt boli i molta llibreta. No us preocupeu, que ho tindreu tot. Crec que no hi ha res fora de lo normal. L'única cosa que sí sé estiu, però jo he posat dessuadora i xandall llarg, perquè pot ser que refresqui alguna nit, i com fem activitats a fora, potser no totes les activitats són supermogudes en el sentit de cardio, de moviment constant de córrer, i millor que s'obri i no posar-lo que no que falti i no tenir-lo, d'acord? A nivell general, roba d'esport per de l'estada, una muda clara i una fosca per un tema d'equips, també a l'hora de distribució també ens va bé, encara que nosaltres ens donarem roba, després us ho explico. La roba interior, roba per dormir, roba de carrer, per la cloenda que us deia, aquesta festa de divendres nit, doncs aquell dia potser es fan més fotos i es van posar més guapetes i més guapetes, doncs nosaltres intentem sempre dir-ho que qui vulgui, perquè no és obligatori, però qui vulgui portar una muda de carrer. Com us deia, la dessuadora i el xandall llarg, mitjons, roba de bany, tovallola de dutxa i tovallola de piscina, calçat esportiu, les xancletes, el casquet de bany, el calçat de bany, de bàsquet, i llençols complets. Important això, important llençols. La casa, en teoria, no en proporciona. Us hem de dir que no en proporciona, d'acord? I que cadascú el porti perquè no hi hagi cap mena de problema. Si es dona el cas, doncs, evidentment, ja farem de més i a menys perquè tothom en tingui, d'acord? Però, això, la coixinera, la coberta i la baixera, en el cas que faci fred, sí que la casa disposa de mantes i que els donaria als participants sense cap mena de problema. La gorra, doncs, moments després de dinar, per estar al sol, moments que anem, com us comentava abans, al llac de Banyoles, no està de més, el necessari d'estris d'higiene personal i la crema solar i repel·lents de mosquits, que estan al llac a prop. Jo crec que els mosquits els tindrem com a amics. I com us deia l'últim, doncs, el mòbil, encara que no és obligatori. D'acord? Així que, en línies generals, aquesta és una mica la llista de la maleta que hauríeu de dur. Tot el que sigui de més, aquí ja nosaltres no hi entrem. Però això seria l'indispensable. Continuem, Manel, sisplau. I bé, a línies generals, jo crec que totes aquestes informacions són les que creiem que són més importants i més primordials de cara a vosaltres. També dir-vos que durant la setmana els hi donarem als participants una samarreta reversible, una samarreta de màniga curta, una motxilla i una cantimplora, d'acord? Això els hi donarem a cada participant i que, evidentment, serà perquè s'utilitzi. És a dir, que, evidentment, li podran fer ús durant tota la setmana. Sí que és veritat que escollirem una mica el timing de donar les coses perquè després es perden samarretes, no se sap com, però tot acaba desapareixent i hi ha dies puntuals amb el tema d'imatge que volem fer les activitats amb la samarreta del campus
per un tema de fotos i d'imatge de la institució, que volem, evidentment, que tothom la tingui. Llavors, potser quan arriben és que ens van donar la samarreta el tercer dia. Sí, té un perquè i té un motiu darrere. No és perquè no vulguem que la tinguin, sinó perquè creiem que és la millor manera i el millor timing per assegurar-nos que tothom té la samarreta i no desapareix. Evidentment, és única per participant. Això també és una cosa que volem que tingueu molt present. I, bueno, és un lema que nosaltres diem a la Fundació en totes les estades. Són 7 dies que en resum es converteixen en la millor setmana de l'any. I farem tot el possible per part nostra que així sigui. Som 42 participants. Serà un campus molt familiar, que és una cosa que ens ve molt de gust. Estem acostumats a volums de 200, 250, i fer un campus en petit comitè és una cosa que fa temps que no fem i que creiem que pot ser la base d'un projecte que vagi avançant al llarg dels anys i que, evidentment, tenim espai perquè la gent continuï venint i més i anar creixent. Per tant, res més. Fins aquí la nostra explicació i si hi ha qualsevol dubte, doncs, evidentment, estarem aquí per resoldre tot el que necessiteu. Vale, ja veig alguna pregunta aquí. A veure si em surten i que no em surten. Aquí. Mireia, entenem, doncs, que no cal motxilla petita ni cantimplora, gràcies. No. La motxilla, dir-vos que no us feu la idea que és com una motxilla aquestes de cordes, sinó és una motxilla. O sigui, és una motxilla que m'entengueu que els participants d'anys anteriors, que ja els hi hem donat, que han participat a altres estades altres anys, és la motxilla que utilitzen després durant la temporada per anar als entrenos i als partits. De fet, és graciós perquè tu vas passant pels camps de bàsquet i vas identificant les motxilles i dius, ostres, aquesta gent ha vingut a tal i és del campus. I potser no el coneixes perquè és d'un campus d'una setmana diferent, però l'identifiques per la motxilla, d'acord? Per tant, jo no li posaria una motxilla petita. Si fos el meu fill, no li posaria perquè amb aquesta en teniu suficient. Marc, disposant de temps de lleure en el que hagin de portar diners per fer alguna compra personal? Mireu, això ho comentàvem justament en direcció ahir. Hem preguntat a la casa perquè hi ha algunes cases que hem anat en les que disposen la típica màquina d'expendedora, amb diferents coses, però en aquest cas no en tenen. Per tant, estan tot coberts. Gana no han de passar. I nosaltres al poble no tenim cap intenció d'anar. Com a molt anirem al llac. I si en el llac ens hem d'emportar alguna cosa i de més i hem de comprar alguna cosa, ho comprarem nosaltres. Per tant, en aquest sentit, no hem de necessitar diners per res. Tindran les fonts amb la cantimplora que podem reomplir l'aigua, tenim neveres que, sent la gent que som, podrem anar fent una mica de disposició d'aigua freda. Per tant, no necessitarien diners per res. Si ens hi voleu posar vosaltres aquí, nosaltres sí que no ens fem responsables d'aquests diners perquè, com no seran nostres ni el nostre càrrec, és decisió vostra. Purament lliure. A veure si hi ha algun dubte més. Una coseta. Si voleu fer un comentari, completament llibertat, micro obert i en parlem, sense problema. I tu, Aniol, si també has d'afegir alguna cosa que potser m'hagi deixat, també. Adelante. Tot bé, Marc, de moment. Perfecte. En cas de pluja tenim un plan B. Sí, en cas de pluja, que posem espelmes cada dia des de fa setmanes perquè no ens plogui, la casa disposa d'una sala molt gran que està tapada. En funció del que passi, què vull dir? No és el mateix que sortim, hagi plogut, ja no plogui, la pista estigui mullada, aquí podem adaptar-nos, perquè podem fer de més i de menys, potser òbviament no podem fer exercicis de transicions, ni algú que sigui molt de córrer, podem fer tècnica de tir, podem fer aprofitar per canviar l'organigrama i fer la competició de tir que volíem fer a la tarda, m'ho invento, la fem al matí, que ens aixequem i estigui caient la de Déu. En el cas que estigui caient la de Déu, ens plantejarem fer les activitats que podíem fer en un altre moment de lleure, les faríem a dins, aprofitant l'espai. Aquesta seria una miqueta, farem una mica com de puzzle, no? Anirem traient i col·locant en funció del que passi. Esperem que, sisplau, que no ens plogui i que puguem fer tota la setmana sense problema. Però la nostra intenció és aquesta, moure i no perdre el ritme del campus, sinó prioritzar què és el que podem fer en funció del que el temps, en aquest cas, ens ho permeti. Però no deixarem de fer res.
perquè això és una cosa que tenim bastant clar. Marc, tenim una malsada abans de les preguntes que heu Sí, fet perdó. abans, que Vale. obri directament el micròfon i... Sí, merci, Anel. Marilla? Sí, María. Sí, ara. Sí, bueno, yo ya lo he enviado. Dime. Y, perdona, pero yo aún no me atrevo a hablar en catalán. Lo entiendo bastante Vale, bien, no, sin problema. pero no me atrevo aún. Vale. Veo que aún no se ha hecho el segundo cobro. ¿Es normal? Sí. ¿Hay algún Sí. problema? O... Hoy se pasaba, si no, mañana, ¿vale? Y hay dos opciones que os cobra directamente o os llega un enlace para hacer como una compra online, ¿vale? Pero entre hoy y mañana debería de haberse pasado, ¿vale? Y hay estas dos opciones, o directamente o un enlace para hacer tipo una compra online, de poner la tarjeta y realizar el pago. Vale, y en cuestión de la ropa, ¿tienen que tener una muda para cada día? Ahí no hay, no, supongo que no hay lavadoras y no los veo haciendo cualquier cosa de estas. No. En plan, una muda para cada día y ya está. Sí, exacto. Vale. La idea es hacer una mudanza. Aquí no vamos a lavar ropa, a no ser que sea algo, porque no sé qué situación podría pasar, pero evidentemente lo haríamos si fuera necesario. Pero la idea es que tengáis una muda por día y que evidentemente es muda a día, con la camiseta que nosotros ya les daremos, como os he comentado antes, que iremos utilizando en algunas competiciones puntuales. Que esa es la única que lo que iremos es mojándola un poco y poniéndola a tender para que el último día no se vaya corriendo sola. Pero la idea no... Dime. Porque en la lista veo ropa deportiva, mínimo una muda clara y una oscura. Sí, por día. O sea, la idea es que vosotros pensar que tenemos básquet por la mañana y básquet por la tarde. ¿Sí? Lo que os he dicho antes. Entonces, hacemos el básquet por la mañana, luego nos vamos a la piscina, luego nos vamos a comer, hacemos la parte de un poco más social y luego vamos a hacer baloncesto. En esa parte por la tarde, de baloncesto, a la mayoría de veces os utilizará la camiseta que nosotros les demos. Esta que es reversible, que es de la misma fundación. Pero a lo mejor hay algún caso en que no. Entonces, yo en este caso lo que pondría es, por ejemplo, el pantalón sí que puede ser el mismo, pero el tema de camisetas yo a lo mejor pondría 2 por si acaso. Pero en muchos casos lo que hacen es que lo utilizan por la mañana, por la tarde se utiliza la de la nuestra, entonces acaba siendo solo una muda. Por eso nosotros ponemos mínimo una. ¿Me explico? Tú sí quieres poner más, perfecto, pero nosotros pondríamos mínimo una por día. Que queréis ponerle 2 por si acaso, sin ningún tipo de problema. Por eso hemos dicho que hemos puesto lo que es lo mínimo, lo básico en este sentido, porque evidentemente hay algunas situaciones que utilizarán la camiseta que nosotros les demos. Entonces ya no contará como una muda y a lo mejor sí que la utilizan cada día. Vale, sí, el único que será reutilizado será el bañador, me imagino. Exacto, sí. Y la toalla, bueno, la toalla de piscina, que no sé si es la misma de la ducha, esto ya es gestión de cada uno y cada una. Nosotros ya os digo, os hemos puesto lo que queríamos. A partir de aquí, lo que queráis poner de más, bienvenido será. Gracias. Así puede ser no venir con un tanque de maleta, pero sin problema. Sin problema. Vale, continuo, vale? A Casa Pluja és l'últim que he comentat. Mireia, em comentaves el tema de la llanterna per la nit. No és necessària. Penseu que les activitats de nit les farem allà fora, però allà hi ha il·luminació. O sigui, no tenim intenció, potser ens hem imaginat, de fer un túnel del terror i aquestes coses. No tenim cap intenció de fer això, vale? Ni cap gincana fora de la casa. Tot el que fem ho farem dins la casa i la casa està il·luminada. O sigui, per això no heu de patir. A banda que nosaltres, si cada que és llanterna, tenim nosaltres els mòbils, o sigui que els podem utilitzar com a llanterna i ja estos. Mercè, em dius, els grups els fareu per edats o per nivell? Ho deia abans, la distribució que tenim dels aquests 42 són 5è i 6è en tenim 10, primer d'ESO en tenim 11, segon d'ESO en tenim 11 i tercer i quart d'ESO en tenim 10. I aquesta és la nostra distribució que farem, d'acord? Dintre de les situacions, si algú, m'invento, de segon d'ESO per un tema de nivell, perquè juga amb gent més gran, perquè porta temps, el típic en alguns casos, que salta en alguna categoria. Farem moviments, això no hi ha cap mena de problema. Però no és la nostra idea. La nostra idea és
amb la situació que jo em puc imaginar, venim 4 noies i hem jugat a infantil aquest any, les 4 noies anirem juntes. Sí? I estarem el dia a dia juntes. Entrenarem juntes, competirem juntes. Al final penseu que som 42. Estarem junts tot el dia. O sigui, no hi ha cap mena de dubte. A sobre, la nostra dinàmica general és de barrejar-los amb els de tercer i quart d'ESO i els petits. No, evidentment, a nivell d'entrenos, sinó a aquest nivell de lleure, aquest nivell d'àpats, aquest nivell de descans, i on estaran barrejats. De fet, el que acaba passant és que moltes vegades s'acaba creant una mica com de vincle i unió entre aquests petits i aquests grans, no? Que també és la part d'aquesta màgia que diem, no? Així que aquesta és la idea. No ha d'haver-hi, en un mateix grup, edats diferents, en principi. Haurà de ser un cas puntual. A nivell general, el plantejament és el que t'he comentat. El tema del cobro que hem parlat. Mireia, em deies el tema del llibre. Sí, cap mena de problema. No sé si tindran temps per fer-ho, però sí. Les zones de descans sí que serà descans lliure, no? El que us dèiem. Doncs potser muntem un torneig de ping-pong allà perquè hi ha gent que vol jugar, o ens anem a jugar a vòlei perquè tenim allà, o fem una estona de lliure dels entrenadors jugar contra els participants. Però sí que és veritat que quan acabi aquesta estona ja començarem a fer el lleure, que això sí que és dinamitzat per nosaltres. Però aquesta hora i quart que destinem als dinars o als àpats en general, si jo acabo en mitja hora i em queden 3/4 d'hora, la idea és que també tinguin aquest espai d'una miqueta de llibertat. Dintre d'estar dins tots a la casa, però tenir aquesta estona una mica més seva, de fer vincle amb l'altra gent, de conèixer una miqueta més, de no fer res. Al final també hi ha estones en què els participants també ens ho demanen de no fer res perquè realment el ritme és a tope tot el dia. Està tot pautat i és un no parar. Per tant, que tinguin alguna estoneta per tenir ells i elles per ells sols i soles, doncs jo crec que creiem que és ideal també. I, perdona, també em deies... Sí, el tema dels mòbils. És el que us diem. La nostra intenció de mòbils és que siguin utilitzats a les habitacions. No tenim intenció que el mòbil es tregui fora, perquè entenem que aquella estoneta potser de mòbil és per estar relaxat o per parlar amb el pare o amb la mare o amb el tiet o amb qui sigui i que no han de tenir per què treure el mòbil. Per tant, la gent que no tingui mòbil no utilitzarà el mòbil. O sigui, és tan simple com això. Per això us dèiem, que realment no és obligatori. Que tindran algun espai, sí, però no li donaré importància, és el que us dic. Serà tot molt vetat. Serà com un moment molt especial, el mòbil. I es donarem, i teniu un quart d'hora. I a cap d'un quart d'hora els hi recollirem, mòbil apagat, els guardarem nosaltres. O sigui, estarà tot molt limitat. Perquè, torno a repetir, si hi hagués qualsevol necessitat del campus cap a vosaltres, us trucarem, i si hi hagués alguna necessitat de vosaltres cap a nosaltres, ens trucareu. Per tant, ja tenim un canal de comunicació suficient per si hi hagués qualsevol cosa que ens puguem parlar. Llavors, creiem que és aquest canal el que hem d'utilitzar. Si algú porta mòbil, doncs, evidentment, parlarà amb la seva família en moments molt, molt, molt puntuals. Llorenç, em deies, durant les hores de ple sol, de 11 a 4, han d'estar a l'ombra o no? Tema filtre solar, els direu cada dia de posar, no? Evidentment, com us hem dit a la llista, la crema solar és vital, vital, vital. Hi ha zones d'ombra a les pistes de bàsquet, no a totes. És un tema d'arbres, no hi ha una capa, evidentment, que tapi tot. És un tema d'arbres i en funció de l'hora hi ha una zona o l'altra. Evidentment, serem molt curosos amb això, evitarem els cops de calor. Hi ha una font a tocar perquè és que tot està a tocar, la casa tot està a tocar. Hi ha diferents fonts i, evidentment, cada 3x2 serà per on, mullar cap, beure aigua i refrescar-se, evidentment. La part de lleure que fem després de dinar sí que tirarem d'ombres. Evidentment, aquí sí que no ens posarem a ple sol a fer una activitat de lleure perquè no té cap mena de sentit. Si estem al sol és perquè estem fent bàsquet i perquè, malauradament, en aquella hora no està donant l'ombra. Però tota la resta, evidentment, evitarem perquè farà molta calor, som conscients, i per evitar sobretot cops de calor i que no tinguem cap susto. Així que sí. Evidentment, la crema enganxadeta, sense cap mena de dubte. Les habitacions seran amb els mateixos grups. Doncs mireu, tema o barrejats. En funció d'un tema de volum. Tenim en total, mireu, si em deixeu un momentet, juraria que érem 31 nens,
i tota la resta, per tant, 11 nenes, nens, nois, nenes, noies, ja m'enteneu. Llavors farem en funció de les habitacions. Intentarem, evidentment, que es posin junts. És a dir, el mateix exemple d'abans, no? Venim 4, com sabem que venen 4 o 5 de claret, doncs els 4 o 5 de claret, si volen anar junts, doncs que vagin junts. Ostres, justament hi ha una habitació, m'invento, de 7, i venen 3 de DEPAF. Doncs agafem els 3 de DEPAF, agafem els 4 del claret i fem una habitació. No farem per separar-los ni molt menys. Tot el contrari. Evidentment, donarem aquesta llibertat dintre de la no llibertat perquè tenim un volum i tenim unes habitacions, però dintre de totes aquestes possibilitats farem perquè estiguin el més a gust possible i amb qui vulguin, 100%. Això no tenim cap mena de problema. Penseu que les habitacions estan totes juntes. És un passadís en forma de L, que hi ha porta, habitació, habitació, o sigui, està tot molt a prop. O sigui, no hi ha cap mena de pèrdua i, per tant, cap mena de problema. I no, evidentment, Anna, no barrejarem ni molt menys nens i nenes. Això no ho farem. No, ho separarem. Ho separarem 100%. Ho fem sempre i no deixarem de fer-ho. I aquí si cal agafar, enteneu-me, una habitació de més, ho farem, sense cap mena de problema. Però això sí que ho tindrem molt en compte. Si hi ha algun dubte més, una coseta que no sigui clara. Coincideixen amb nens que no siguin del nostre campus. Coincideixen amb nens que no són del nostre campus de Banyoles, però no de la fundació. És a dir, la casa és gran, nosaltres ocupem una part, i hi ha uns dies que venen al casal jove de la fundació, que és aquesta part de lleure que jo us he comentat abans, sí, que som els mateixos. Jo he sigut monitor d'allà, que venen a passar uns dies amb nosaltres, però no amb nosaltres. És a dir, no faran bàsquet amb nosaltres. Sí? Ells faran el seu en els espais que nosaltres no ocupem i nosaltres farem el nostre. La prioritat és nostra. Què vull dir? Que si nosaltres necessitem, m'invento, les 8 pistes que hi ha i ells i elles l'única cosa que els hi queda és estar al camp de vòlei, estaran al camp de vòlei. O sigui, al final el campus és campus de Banyoles de bàsquet. Per un tema de volum que hem tingut al final, doncs hem hagut d'ocupar la casa d'una altra manera i ve aquest casal. Ho torno a repetir, són gent que ens coneixem tots entre tots, el coordinador treballa a la fundació durant tot l'any, a oficines, és gent de la casa. Per això no ve, m'invento, un club d'un altre lloc amb nosaltres. No, és que hi ha vincle directe, hi ha hagut comunicació, saben el que faran, ells saben nosaltres el que farem, llavors som mateixa fundació, però sí que és veritat que no s'han inscrit al campus de Banyoles com els vostres fills i filles. Això sí que és veritat. No sé si hi ha algun dubte més o alguna cosa que vulguem aclarir o que necessiteu que repeteixi, que potser no m'he explicat del tot bé. Evidentment, si ho entenc que potser d'aquí 2 dies us il·lumineu i hi ha algun dubte que no he tingut ara present, envieu un correu sense problema i en parlem. Marc, el menjar és d'allà. Sí? Són cuineres que estan durant tot l'any. Penseu que és una casa que l'única setmana a l'any lliure era la nostra. És a dir, hem escollit aquesta setmana perquè no tenien més espai en tot l'any. Llavors, és una casa que nosaltres arribarem el dissabte al matí i s'estarà acomiadant una altra gent, un altre campus. I nosaltres marxarem i quan marxem ja veureu que potser hi haurà alguna família allà una mica desubicada a l'hora de marxar que estan arribant. O sigui, és una casa que no para i que són gent que treballa allà durant tot l'any i que estan cuinant i que cuinen molt bé. Això l'Aniol us ho puc dir,
que va estar aquest setembre a la casa i cuinen molt bé, són gent molt maca. El tema intoleràncies i al·lèrgies ho porten molt per la mà, estan al pa de cada dia i que cap mena de problema en aquest sentit. I que per sort nostra, també us ho dic, ho fan a la casa, que segur que mengem molt millor. Bé, doncs, per part nostra, res més. Si no hi ha cap dubte, torno a repetir, si ens ve alguna cosa al cap els propers dies, podeu enviar un correu, des d'oficina us contestaran 100%, us ho podran aportar inclús al meu correu si voleu preguntar alguna cosa concreta. I res més, agrair-vos estar aquí, a les 22 persones, i ens veiem en molt poc. Tot això ja ha arrencat ja, això ja no ho pot aturar ningú, i qualsevol cosa que necessiteu, doncs aquí estem, amb moltes ganes de començar i de fer-ho tot possible. I gràcies per confiar en la Fundació i en nosaltres. D'acord? Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Gràcies per ser-hi. Adéu. Merci. Gràcies. Adéu. Adéu. Adéu, gràcies. Merci. Gràcies. Adéu-siau. Vale, maco. Doncs merci, Tito. Seguim. Merci, Marc, que vagi bé. Adéu. Adéu.